El faig. Fageda. Aies. Ayuco. Fagus silvàtica. L'arbre de l'autoconfiança. Mireu, això és un plançó de faig. Un bebè de faig, un bebè de haia, de Fagus silvàtica. Benvinguts a Busca'm al bosc. Avui des de la muntanya, des de la falda de Matagalls. He pujat aquí per mostrar-vos, fer-vos un petit tastet de la fageda tan bonica que tenim aquí al Montseny. Mireu, el faig, el tinc aquí darrere, aquest exemplar, és un arbre caducifoli que el comencem a trobar ja a l'estatge mitjà montà de la muntanya. Tot just, en aquesta setmana, estem a dia 2 de maig de 2017, ha començat a treure la fulla. L'energia del faig ens ajuda a connectar amb la nostra seguretat i força internes, amb l'autoconfiança. L'autoconfiança és molt important per a la vida. Segurament, sense aquesta seguretat interna o aquesta autoconfiança, jo no hagués creat el meu canal de YouTube per mostrar-vos a tots vosaltres aquests valors intangibles que ens aporta la natura. Abraçar un faig fa que estiguem gairebé en contacte d'una mare que ens protegeix i ens cura i ens guareix durant tot el nostre procés d'autoconeixement intern. Mireu, els fajos fan aquest tipus de fruit. Veniu, que us ho ensenyo. Aquí tenim un altre bebè de faig. Es diuen igual, fatxos, ayucos en castellà. Tenen 4 granes a l'interior i són un element molt important a l'hora d'aportar proteïnes i aliment als animals que viuen al bosc. Porcs senglars i ungulats. A la tardor tornarem a fer un altre vídeo on us mostraré els fajos, els ayucos, plens. Veieu que tenen unes punxes, és una càpsula punxeguda. Podem trobar els fatxos ben bé al costat dels cursos d'aigua, com en aquest cas. No danya les seves arrels, tot el contrari. Aquest lloc és un lloc molt màgic per mi, si us hi fixeu, tot ple de molsa, de fajos, d'aigua, un molt bon lloc per meditar. Ens trobem al proper vídeo de Busca'm al bosc. A reveure!